Bé, ens trobem doncs aquí a Ripoll, doncs aquí a la mateixa Pobella ens ha vingut a rebre amb els pobills de Navàs. Ara estem aquí al cotxe, canviant-se, posant-se ben guapos i de seguida doncs... No pot ser. Bé, és la Pobilla 2014, carretera. I com a novetat aquí a Ripoll aquest any, hi haurà 10. Això és el que ens han anunciat. Es van trobant amb diferents pobills i pobiatges d'altres pobles. Pobilletes també, i salutacions, i molts petons. Coses que es busquen molt, doncs, és l'intercanvi de pins. Bé, la pobilleta de Pieda, doncs, ja té el pin de Navàs. I això queda en el seu record. Bé, abans aquí a Ripoll, doncs, comencem l'acte. Primer amb el pobillatge informal. Van arribant tots, van agafant seients. M'agradaria que us traguessin la banda, la jura de futbol, la jura de llançar, aquí, aquí hi ha de Pineda de Mar i l'aire de Pineda. Sílvia, per la confiança donada. Gemma, per ser la cabra boja del pobillatge. L'Anna de Balsareny, la Mar de Peralada, l'Eva de Breda, moltíssimes i moltíssimes persones més. Ha sigut meravellós conèixer-vos i fer-me passar un any tan màgic. Per últim, m'agradaria donar gràcies a la meva família per acompanyar-me sempre, i sobretot a tu, mare.
Sense tu aquest any no hauria estat possible. Mai has tingut un no per resposta quan volia anar a qualsevol sortida, encara que plogués, hi hagués tramuntana o que les proclamacions siguessin a l'altra punta de Catalunya, com ara Gandesa. Recordo que tu sempre em deies, és un any i s'ha d'aprofitar al màxim. Gràcies per acompanyar-me al llarg de tot aquest viatge i sé que ets una mare tot terreny. Però com ja sabeu, el pomillatge s'acaba i té una fi. I com vam coincidir amb una dama, crec que les pèrdues poden ser guanys i en aquest cas perdo una banda, però guanyo unes amistats que sé de bona mà que duraran per sempre. La Clàudia i la Núria, l'Estela i la Núria de bon matí, el Martí i la Gaia. Hem donat, doncs, es buida el local aquest local. I el mateix ja que anem a fer la programació, la nova Pulvilla. Bé, d'aquí fora, doncs, es posant en fila, s'acaben d'enfeixar, ajuden. Els representants de Navàs. Bé, doncs sortint amb ordre, tal com us han anunciat per ordre d'arribada a la plaça, cap allà anem. Sembla que caigui alguna gota, però el temps avui fa bo. De moment fa bon temps. Bé, comencem doncs a entrar ja aquí a la plaça del monestir. Joan, ja retira't. Què ha passat? I jo que gozo! Ei, mira, hem de fer foto ara aquí davant del monestir. Foto aquí davant del monestir. Bé, tots posats, a punt d'entrar a la plaça. Per ordre alfabètic de poblacions. I de sota, doncs, els peus d'aquí al monestir, com ara aquests de Breda que estan aprofitant per fer-se fotos. Bé, els de l'escala, Pubells, Areus, Pubilletes, Dametes. Els de Llançà. Manresa. De Navarcles. Gracias.
Tu n'hi has fet ningú, eh? Qui has trobat-ho, doncs? Esperem que m'hi hagi de donar-la. Va, li va trobar d'aquí que m'hi hagi de donar-la. Els de Piedra. Era les plantes, les mans? Des de Figueres, la neu, el meu vell. Dona... de Portbou. Ve de Ceba. Ve de Mentres per la plaça. Vam fer la presentació. Comencen a caure quatre gotes. I a les Terres del Segre... adeu, Zipovella. Bé, anem a Pilar. I a la Breix i Pineda de Mar. I ara anem allà per la plaça que entren els de Navàs. Ramon Balló. Bé, una petita dificultat a pronunciar algun cognom dels nostres i van entendre... Des de Pineda ens acompanya la Pobilla 2015, Raquel Calcina. Sallent. Maneu 2015, Martí Coral. Pobilleta 2015, Ainhoa Palau. I Demeta 2015, l'Helena Gallego. Bé, queden assentats aquí a quarta fila, davant de l'escenari. Des de Solsona ens acompanya la Cumbria 2015, Sònia Codina. La primera donzella 2015, Alba Clotet. I la segona donzella 2015, Laia Ferrés. Entren els de Solsona. I des de Torres del Segre, Areu 2014. I ara passarem als títols nacionals. Començarem per la Pobilla de Comarques Tarragonines, Paula Delgado Rius, acompanyada per Josep Matas, segon vicepresident del Foment de les Tradicions Catalanes. Areu de les Comarques Lleidatanes, Joel Morell Terès, acompanyat per Eulària Ramos, vicepresidenta del Foment de les Tradicions Catalanes. Des de dalt l'Empordà, per protocol s'aixequen. Primera dama 2015, Aida Martínez. Des d'aquest central, la Pobilla 2015, Anna Rovira de Balsareny. La primera dama 2015, Marta Serran de Sant Vicenç de Castellet. El primer fadrí 2015, Xavier Mas de Navàs. La segona dama 2015, Anna Ferrés de Gironella. Segon fadrí 2015, Eduard Pla de Llorenç. Falcó Vila, acompanyada per Ferran Costa, cap d'organització. Marca Gironines, Sílvia Badosa i Teixidor, acompanyada per Marc Centenac, president del CIT de Ripoll. Pobilla de Catalunya, Marina Carrera, acompanyada per Jordi Monell, alcalde de Ripoll. Presentarem els que avui faran la seva última entrada com l'Areu, l'Arauet, la Pobilleta i la Pobilla de Ripoll 2014. Des del CIT han pensat que amb qui havien de fer realment l'entrada, encara que no ho sabien, havien de ser amb una persona que
que hagués estat important durant el seu any de poblatge. Per l'Arauet, una bona amiga, i per la resta, com no podia ser d'altra manera, per les seves respectives mares, que els hi han donat un suport en tot moment. Així doncs, donem la benvinguda a Lluís Pérez, Arauet de Ripoll 2014, acompanyat de la seva amiga, la Pobilleta de Berneda. Un fort aplaudiment. Alba Gómez, Pobilleta de Ripoll 2014, acompanyada de la seva mare Sofia Aguilera. Un fort aplaudiment. Pobilleta de Ripoll 2014, acompanyada de la seva mare Maria Capdevila. Un fort aplaudiment. Els nous representants que durant aquest any duran el nom de Ripoll. Començarem per la Pobilleta, Carla Ariza, acompanyada per l'Associació de Veïns d'en Gordans. Ramon Lauro Castretany, un fort aplaudiment. Acompanyat pel Centre Vila. Important, Anna Roquer, acompanyada per Ron Colliga, que aspira a Pobilla de Ripoll. Secrets que mai t'havia amagat. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada fer l'amor a poc, m'agrada ser com sóc. A ritme del cor, deixa que et convenci un altre cop. Dóna'm quatre notes i ho tinc tot. Caminant vora el mar, un somriure és el que m'ha delatat. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada
ser com som. Donarem, donarem i entre els núvols veurem que la vida és tan sols un moment. Però no veus, no veus que no tens els teus peus. Estem bé o no estem bé? Ara. La seva veu aguda m'esborrona la pell. Odi que m'inspira. Canto melodia sobre cordes estridents. Ella diu que serà jove eternament. No pot guanyar la partida contra el vent. I un de les mentides que l'han fet diferent. No té por de res, no té por de res. Viu si la crítica ni en parla de gent. No té por de res, no té por de res. I no li interessa, ja tinc para saber com la cafeïna estressa qualsevol que la prengui en excés. Bé, és una llàstima perquè acaben quatre gotes i segurament hauran d'acabar d'una manera diferent. Si un altre cop dóna'm quatre notes i tinc tot somiant. He trobat els secrets que mai t'havia amagat. M'agrada veure com la lluna juga amb el teu nas. M'agrada fer l'amor a poc, m'agrada ser com sóc.